Hola a tothom, benvinguts al Trufòrum. Jo sóc l'Uri Sala del Gravat, de Vic, i he vingut aquí a fer-vos un parell de plats salats, per dir-ho així, de cuina de tòfona, d'acord? Serà un menú que la completarà en Josep Lluís de l'Escola d'Hostaleria de Quitona, un pastisser, i farem un menú complet pensat més que res amb la canalla, val? És una mica el que és els xics en tòfona, i faré dos plats superràpids, molt bons, i una mica la idea és que tothom pot menjar tòfona, que no és un plat de gent adulta, per dir alguna cosa, sinó que la idea és que per començar, com a mínim, que la provin i veuran que els agrada, d'acord? Faré una amanida amb una mica de pera, taronja, carbassó, pastanaga, alvocat, raves, i llavors hi posarem la tòfona laminada, juliana, i després faré uns espaguetis normals i corrents amb tòfona, amb mantega de tòfona, sense formatge. La cosa de fer l'amanida i de fer els espaguetis, doncs els espaguetis d'entrada agraden a tothom, i l'amanida també és una mica la idea de fer un plat amb la tòfona absolutament crua i tallada d'una manera que la canalla també puguin percebre el que és la textura del producte, a part de l'olor i del gust, d'acord? O sigui que començarem amb l'amanida superfàcil. Un bon mesclo, una mica d'escarola. A mi m'agrada posar-ho així en un bol primer, per poder-ho amanir una mica i que quedi tot amanit per sota, per sobre i tot plegat. I una mica de rúcula. La rúcula no en posaré gaire, pensant en el públic que va dirigit a aquest plat, perquè pica una mica, però també té el seu punt i té la seva gràcia. D'acord? Una mica d'oli d'oliva. Un punt de sal, després ho tornarem a acabar una mica d'amanir. I una mica de vinagre de poma, en aquest cas. Ho barrejo així una mica, que quedi tot ben amanit. I ja ho poso on ho servirem, d'acord? Llavors, aquí tinc la pell del carbassó. Farem uns palets. Així per sobre. Una mica de rave, també. També vigilant amb el rave perquè també és una mica picant, llavors no n'hi posarem gaire. El bocat, que hi dona aquest punt així de grassa, que fa que tot el que ho acompanyi tingui una mica més de gust. En aquest cas, la tòfona pujarà encara més d'intensitat. Punt de taronja. I ara una mica de pera.
I ho acabarem amb una pastanaga que ja l'he pelat i amb el mateix pelador farem unes tires així. I ara ja aniríem per la tòfona, d'acord? Per anar una mica més ràpid amb el següent plat, abans de posar-hi la tòfona, posaré a bullir els espaguetis. Aquí els tenim. Aquesta aigua ja té una mica de sal. I aquí us ensenyo com fem una mantega de tòfona, d'acord? Mantega, un casso així una mica calent, la deixem fondre i mirem que no vagi potser tan fort com està anant ara. I quan la tinguem fosa hi ratllarem la tòfona. Vaig per acabar l'amanida aquesta amb la tòfona. El que us deia al principi és un tema de textures. Normalment la tòfona es ratlla o es lamina i aquí el que farem és tallar-la amb ganivet una mica gruixuda per ajudar aquest punt de notar la textura del producte també. I aquest plat ja el tindríem, d'acord? Una mica d'oli. I un punt més de sal. I aquí ho tenim. I ara anem per la pasta. Pasta, assegureu-vos que està ben al dente, no crec que li falti gaire. I aquí tenim aquesta mantega que ja s'ha fos i el que farem és ratllar-hi la tòfona així directa i llavors la posaríem a la nevera perquè es refredi. I llavors tenim una mantega. El tema de fer mantega de tòfona és superinteressant perquè és una manera molt bona de conservar la tòfona i també és una manera molt bona de potenciar el gust. El que dèiem abans de l'aguacate, evidentment, també funciona amb la mantega. Hi afegim grassa i ho tenim. Un cop refredat tindríem aquest resultat, d'acord? Això es pot guardar mesos i mesos a la nevera, al congelador. I aquest any, per exemple, que ha estat un molt bon any de tòfona, doncs tens una tòfona boníssima per fer diferents coses, tant de pastisseria com de cuina, com del que vulgueu.
Doncs això ja ho tenim. Anem a colar. I és important, doncs, aprofitar la temperatura de la pasta i afegim la mantega. I ho treballem una mica. Es anirà fonent. I ens assegurem de fer-ho així amb un bol, doncs, que també tot el producte, tota la pasta, doncs, té tòfona. I ja ho podríem emplatar. Llavors, per acabar de donar-li una mica més de gust i de força al plat, hi posaríem un rovell d'ou i, evidentment, una mica més de tòfona. El rovell ens fa de salsa i ens acaba de lligar tot el plat. El rebentem, el treballem, juguem una mica. I jo crec que si això ho deixem provar a la canalla, jo crec que els agradarà segur. D'acord? Doncs aquí ho teniu, una amanida amb tòfona crua, tal qual. Aquest plat una mica elaborat, no gaire, i també amb les dues opcions de la tòfona una mica més calenta i aquesta crua. I ja ho tenim, i ara anirem pels postres. Molt bones a tots i a totes. Seguidament el que ha elaborat el company Oriol del Gravat. Jo elaboraré, primer em presento, soc el Josep Lluís Mitjans de l'Escola d'Hostaleria d'Osona, aquí a Tona, i elaborarem uns bunyols de vent que a dintre la mateixa massa porta una crema pastissera trufada i després a l'emplatar també porta una mica de crema pastissera per anar sucant, a part dels bunyols en si. Primer elaborarem el que és la massa lionesa, el que després fregirem. He utilitzat una recepta, faig mitja recepta, per quan ara comento els ingredients que porta, però he elaborat una recepta de massa lionesa normal. Aquí hi ha 250 d'aigua, 130 de mantega, 4 grams de sal, que és el que ara he posat a bullir. Llavors, un cop arrenqui el bull i s'hagi fos bé la mantega, incorporarem 200 grams de farina fluixa, la farina comú, de blat. L'escaldarem bé, que amb això provoquem la hidrolització de la farina i és el que fa que després al forn o fregint-ho s'expandeixi i creixi. I després, quan hagi refredat una mica, incorporarem a poc els ous. I ja finalment, un cop hagi baixat de temperatura i hagi refredat, és quan incorporarem una mica de crema pastissera tofonada. D'acord? Llavors, això ja comença a bullir. I ara el que faig és, sense parar el foc, i aboco la farina. Sí que l'aixeco una mica, però escaldo bé la farina i vaig remenant fins que estigui homogeni i la massa es desenganxi bé de les parets. D'acord? Comença a estar ja una mica homogeni. Torno al foc per assegurar. Sempre és millor que estigui una mica més al foc, sense passar-nos, que no menys. D'acord? Ja comença a estar molt fina.
Molt bé, i això ja ho tenim. Aquí tenim el que és la massa escaldada. La canviem de recipient. Ara deixem que refredi uns segons i seguirem remenant mentre incorporem els ous frescos. D'acord? Amb aquesta elaboració i amb l'altra, com són elaboracions que les deixarem refredar un dia per l'altre, ja hi posem al final de l'elaboració el que és aquesta tòfona bona que tenim de casa nostra, i així d'un dia per l'altre s'infusiona, madura la massa perfectament. D'acord? Ja tinc aquí la massa, i ara d'un en un vaig incorporant els ous. Vaig afegint aquesta cremositat que després té la massa lionesa. Aquí he posat 3 ous, en principi n'hi han d'haver un parell. Donarem un toc de varilles. En principi sempre costa més que ho accepti. D'acord, ara ja torna a estar homogeni. I ara hi posarem el segon ou. Jo n'he posat 3, per si de cas, perquè no sempre t'accepta la mateixa quantitat d'ous. Depèn de la humitat que porti la farina, etc. Tanmateix ha de ser una massa relativament seca, molt poc, perquè com després hi hem d'afegir la crema pastissera, tofonada, ens l'ha d'acceptar bé. Si estigués massa tova, si poséssim el tercer ou, potser després es desfarien més del normal aquests bunyols. D'acord, ja tenim la massa. Això s'acostuma a fer amb l'espàtula o llengua, però al fer tan poca quantitat sí que sovint va bé agafar el batedor. I ara ja acabo d'afinar-ho bé. D'acord? I ja cau suaument, fa el bec que nosaltres anomenem, cau suaument la massa. I aquí ja tenim la massa lionesa. Si això ho coéssim al forn, formant les roses amb la mànica i el cornet estrellat, tindríem lioneses, i si això ho deixem refredar una mica i ho fregint, tenim els bunyols. D'acord? Llavors, ara aquí hi abocaríem i ratllaríem bé tota la tòfona que volguéssim i la deixaríem acabar de refredar, enfilmaríem, posaríem a la nevera i deixaríem ja reservar, madurar fins l'endemà al matí. D'acord? Perfecte. Això ho deixo aquí, ja tenim la primera massa, que després la trauré de la nevera. I ara anem a fer, també, amb menys proporció, però anem a fer la crema pastissera tofonada. Llavors, fem exactament el mateix que una crema pastissera, però amb tòfona que afegirem al final. Jo he posat, l'únic aromatitzant que he posat, a part dels mateixos ingredients, i la tòfona que posarem al final, he posat 3 boles de pebre de Jamaica perquè ajudi a aromatitzar una mica aquesta crema. Dóna molt bon gust a la pròpia tòfona. Llavors, posem a bullir la llet, quan fem la crema, posem a bullir 3/4 parts de la llet, amb l'aroma i la meitat del sucre. I per separat remenem, barregem el que és el midó, 1/4 part de la llet i els rovells d'ou. Aquí l'únic que estem fent és aromatitzar la llet, només una mica. I aquí el que he dit, 1/4 part de la llet, els rovells, la resta del sucre
i el midó, que a part dels rovells és el que fa d'espessidor, d'espessant. Encara que sigui una quarta part de recepta, aquí en total està fet, la base de la recepta és litre de llet, 150 grams de rovells, que són 9 o 10 unitats, 180 grams de sucre, 80 grams de midó i l'aroma que tinguem. En aquest cas, això que he dit, la pebre de Jamaica, que aromatitza floralment una mica, i després la tòfona, que ja li ratllarem perquè maduri fins l'endemà. Això ho remenem bé. Deixarem que bulli bé. Això quan fem crema pastissera, sí que normalment, com hi aromatitzem canyella i llimona, sí que normalment un cop arriba a ebullició ho deixem infusionar de 5 a 10 minuts, o més temps, però normalment són de 5 a 10. D'acord? Llavors hem de tenir en compte que el que és la tòfona, igual que l'Oriol l'ha infusionat amb la pròpia mantega, també el que són els làctics són dels millors medis que tenim per tal de posar-hi la tòfona i que desprengui tot el seu potencial. Llavors, tant el que és la massa lionesa com la crema pastissera són idònies per tal que s'infusionin bé amb aquest medi greixós, ja que la massa lionesa porta els ous i porta la mantega, i a més després s'aromatitza amb tota la infusió del dia següent, de les 12 a 24 hores que està reservada a la nevera. D'acord? A mi ja m'ha bullit, ho aboco a fil a poc amb aquesta part que hi tenia llet, midó, rovells, etc. I ara que ja ho tenim, això ens ho colarem bé, el mateix que està ben net, i és el que acabarem de fer bullir i lligar bé fins que agafi la densitat de la crema. Posarem aquí. D'acord. La crema, com he dit, la tòfona la posarem al final, aquí baixo una mica el foc i sense deixar de remenar hem de fer que arribi a ebullició, i quan fem tan poca quantitat normalment fem que arribi a ebullició i ho faci durant més o menys 1-2 minuts. Això perquè és, gràcies al midó no se'ns talla la crema, però, igual que passa amb els rucs quan fem una beixamel, hem de coure, quan arriba a ebullició i fem poca quantitat, l'hem de fer bullir un cert temps per tal que l'olor farinàcia del midó desaparegui i es cogui. Quan un fa 25 litres de crema, això no cal fer perquè com triga més a bullir, el midó quan arriba, surten 2 bombolles, el midó aquest ja s'ha cuit. S'ha torrat i ha perdut l'olor farinàcia que aporta. En canvi, quan fem tan poca quantitat, sovint passa que ens bull tan ràpid que no li dona temps a coure aquest midó. Està el 7, posarem el 5, ui, he posat el temps ara, 5. Ja noto que em comença a espessir. Comencen a sortir grumolls, llavors amb la mateixa llengua, quan anem remenant, entre ells es van rascant i acabem tenint una crema ben fina sense haver d'utilitzar les varilles o batedor. I així, quan fem la crema pastissera normal o aquesta tofonada, ens agafa la crema a menys nervi que quan ho fem amb unes varilles o a la Thermomix de vegades, etc. D'acord? Encara hi ha algun grumoll, encara es va rascant entre ell, fins que està ben fina, i ara al final sí que hi posarem la tòfona.
Llavors ja tenim això ben fi. Encara s'olora una mica aquest midó, aquesta mica d'olor farinàcia. Llavors, quan ho tenim? Quan aquesta petita olor que ens és estranya desapareix, ja s'ha cuit el propi midó. Això ben fina. Això ja ho tenim. I ara ja retiraríem del foc. Aquí sí que hi ratllarem la tòfona, que com ha dit bé l'Oriol, aquest any està espectacular. D'acord, ratllarem, remenaré bé i ja ho enfilmarem per tal que refredi i utilitzar l'endemà. I ara ja ve una olor brutal de tòfona. D'acord. Això de vegades ho podem fer amb una part de sucre morè i així també la crema agafa encara més color atorrat i visualment dona molt més joc d'haver ficat tòfona. Això ja ho tenim. Ho aboquem en aquest bol. Això ho deixarem aquí. I ho enfilmarem per tal que no agafi pell. Ho enfilmarem el que diem a pell, que és que toqui el producte. D'acord? I ja la tenim. I ara tenim el que és la pastatxú, la massa lionesa i el que és la crema pastissera. Això, com he dit, un cop està fred, aquest també el reservaríem en un altre recipient o en una màniga pastissera i l'endemà el que faríem és que, a raó d'aquesta recepta que us he comentat, hi posaríem de 100 a 250 grams de crema tofonada. I així tenim tòfona a part de les dues elaboracions, tenim tòfona que s'ha infusionat a la mateixa massa lionesa i tòfona que hem posat a la mateixa crema pastissera o crema tofonada. Llavors, quina diferència hi ha amb una massa lionesa, amb un bunyol, que la massa porti crema? Doncs, a part de l'aroma que hàgim posat, també aconseguim que el propi bunyol sigui molt més cremós per dintre. Normalment un bunyol de vent és molt airejat i quan incorporem una mica de crema pastissera amb aquest bunyol també és airejat però és una mica més cremós. Tota la cremositat de la crema ens va al cos de la massa lionesa i queda una mica més cremós. Llavors, ara ja el que farem és, jo ja tinc el que és del dia anterior, ja tinc la massa lionesa, que ja té la pròpia crema infusionada i incorporada, i tinc la crema pastissera, d'acord? Tinc aquestes dues mànigues. Llavors ara el que farem és procedir a fregir els bunyols. Aquí tenim la crema i pujarem el foc aquí. Molt bé. Normalment fregim amb l'oli, en aquest cas utilitzarem de girassol, però sabem que ho podem utilitzar només una o dues vegades, ja que es crema més ràpid que no el d'oliva, però no volem que ens agafi aquest aroma tan potent que té l'oliva en si. Llavors, en principi, fregim sempre a 170-180 graus. D'acord? Deixarem uns minuts que pugi a temperatura i aquí prepararem una mica d'oli que necessitem per engreixar-nos els dits i la pròpia màniga pastissera amb aquesta massa lionesa, d'acord, que després anirem rejant. Aquí tenim el sucre per arrebossar, etc.
Com veieu, la crema queda molt fina, aquí ja la podem començar a rajar. I així començarem a decorar el plat. L'oli sempre va bé tenir un bon termòmetre, o un termòmetre d'aquests senzills de ferreteria, que et diguin bé la temperatura i així no se'ns passa ni se'ns crema. Jo, tanmateix, com no en tinc, un dels trucs que utilitzo és ficar allò que et diuen de no tirar gotes d'aigua, doncs d'aquí un parell de minuts tiraré alguna gota d'aigua i quan l'oli ja més o menys està, ja esclata l'oli i veus que ja té certa potència. Aquí tenim això. Per rajar després. Això, decorem mínimament el plat amb aquesta crema, que com he dit, la pròpia massa de lionesa ja en porta. I aquí esperarem a que agafi temperatura. Suposo que encara li falta una mica, com hi ha bastant d'oli, també li costa homogeneïtzar la temperatura, però d'entrada en posarem ja una mica i així també veiem si es comença a fregir bé és que ja ho tenim. D'acord? Llavors, amb la mà, amb els dits engreixats amb oli, ens fem el propi punt de la massa lionesa i ja l'aboquem directament sense esquitxar-nos aquí dintre. Faig el propi punt i mirant de no esquitxar-nos faig un paquetet, tal qual. L'oli en principi sí que és bo que agafi ritme, al principi la temperatura no està igualada i a mida que vas fent, a mida que treus sobretot la primera tirada, després els altres ja sempre van molt millor. Llavors hem de tenir en compte quan fiquem aquí els bunyols de no posar-ne en excés, ja que com després creix molt, no vagi a ser que ens emplenin i no es fregeixin bé per als dos costats. Pujarem una mica més. Això dels punts que he fet, veieu que s'estan inflant, sembla una mica com una pasta Orli. D'acord? Estan començant a agafar color, però encara no ho estan. Han d'estar ben dauradets, com el carmel, allò, el just, el punt. Encara estan creixent. Llavors, els bunyols normals, aquests perquè porten tòfona, els bunyols normals, normalment, en principi, quan sortissin de la fregida, els escorreríem bé, els vaporitzaríem anís, licor, i després en arrossaríem amb sucre. Avui, com volem potenciar la tòfona, no hi posarem l'anís, en principi només els ensucrarem una mica, ja que la massa en si, menys la part de la crema, és bastant neutra, a part de la tòfona, però sí que si algú volgués, allò depèn dels nanos que tinguem, que sigui per menjar-s'ho, podríem fer un almíbar molt lleuger, amb 100 grams de sucre, amb 100 grams de sucre, 500 d'aigua i una mica infusionada de tòfona, i al sortir de la fregidura vaporitzar-li aquest líquid ensucrat i aromatitzat amb la pròpia tòfona. D'acord? Si ara veieu, ja han crescut exponencialment.
Com ara floten tant, sí que cal que els ofeguem bé perquè es fregeixin bé per tot arreu. Això és espectacular com ha crescut, 4 o 5 vegades el seu tamany de volum. Llavors aquí també el mateix. Com no hi vaporitzaré cap líquid, cap licor ara mateix, els trauré una mica més tendres. Sovint quan els fem, normals de pastisseria, acaba de tenir una mica més de color, però després s'entendreix amb el propi licor. D'acord? Vol dir que això ja ho tindríem. Escorrem bé abans de posar el sucre. Arrebossem ràpidament. I de moment els poso aquí, i aquí faríem el mateix. Posarem aquí. Arrebossar el just perquè siguin així dolços de postres. Una mica de sucre. Aquí que refredessin un moment i ara ja aniríem a l'emplatat. És un emplatat senzill, ja sabem, els bunyols agraden a tothom, vol dir que no cal que fem aquí una obra d'art. Ja ho tindríem, i ara hi ratllaríem una mica més de tòfona pel damunt i ja estaria. Igual que ha comentat l'Oriol, amb els nanos, amb aquestes elaboracions que agraden a tothom, i encara més als nens, que de vegades els hi costa algun tipus d'ingredient, és una manera molt bona d'incorporar aquest producte tan bo al nou jovent. I ja ho tenim. Moltes gràcies i que vagi de gust.